En aquest vídeo anem a provar algunes propietats dels determinants. La propietat més important dels determinants és aquesta. Una matriu és invertible si i només si el seu determinant no és igual a 0. Per provar-ho, notem que si la matriu A és invertible, llavors és un producte de matrius elementals i, per tant, el determinant de A serà el producte dels determinants d'aquestes matrius elementals. Però com que el determinant d'una matriu elemental mai no és 0, tampoc no ho serà el de A. En cas contrari, és a dir, si A no és invertible, aplicant-hi operacions elementals podem transformar-la en una matriu triangular superior que té una fila de zeros. Per tant, el determinant de A és 0. Ara ja podem provar que el determinant del producte és el producte dels determinants. Aquesta propietat es coneix com teorema de Binet. Si A és invertible, podem escriure'l com un producte de matrius elementals, de manera que el determinant de AB serà el determinant de sub 1 per el de sub 2, per el de sub P i pel de B. Però el producte dels determinants de les matrius E sub I és el determinant de A. Així que això últim és igual al determinant de A multiplicat pel de B. D'altra part, si A no és invertible, aleshores A per B tampoc no és invertible, de manera que els dos determinants, el de A per B i el de A, són iguals a 0 i, en conseqüència, són iguals entre ells. Una altra propietat, el determinant d'una matriu A i el de la seva matriu transposada són iguals. Això és degut a que les transposades de les matrius elementals són matrius elementals del mateix tipus. Les matrius E sub J i E sub alfa són simètriques, així que coincideixen amb les seues transposades, i la transposada de sub J alfa és E J I alfa. Per tant, si A és invertible, el determinant de la transposada és un producte de determinants de matrius elementals, que és igual al producte de les matrius elementals transposades, és a dir, al determinant de A. Si A no és invertible, A transposada tampoc no ho és i els dos determinants són 0. Del teorema de Binet es dedueix que el determinant de la inversa de A és 1 dividit entre el determinant de A, perquè el determinant de A pel determinant de A inversa és el determinant de la identitat, o sigui 1. Els determinants també es poden fer servir per calcular el rang d'una matriu no necessàriament quadrada. El rang és la grandària màxima dels subdeterminants no nuls. És a dir, que si el rang és P, hi ha almenys un subdeterminant P per P que és no nul i tots els determinants de submatrius més grans són nuls. Provem-ho. Si el rang és P, llavors existeixen P columnes linealment independents. Si ens quedem amb la submatriu d'aquestes P columnes, com que també tindrà rang P, hi trobarem P files independents. Llavors, la submatriu corresponent a aquestes P files i P columnes és invertible i, per tant, el seu determinant és no nul. I és clar que no pot haver-hi un subdeterminant no nul amb més de P files, perquè llavors les files corresponents de la matriu A serien independents. Per acabar, observem que del fet que els determinants de A i la transposada de A són iguals, es dedueix que totes les propietats dels determinants relatives a files són també certes si treballem amb les columnes. Així que, si es permuten dues columnes, el determinant canvia de signe. Si una columna de la matriu A és combinació lineal de dos vectors, llavors el determinant és la combinació lineal dels dos determinants. Com que una matriu triangular inferior és la transposada d'una matriu triangular superior, doncs el determinant d'una matriu triangular inferior és el producte de les entrades diagonals de la matriu. Si una columna es multiplica per una constant, el determinant també s'hi multiplica. I si a una columna se li suma un múltiple d'una altra, llavors el determinant no varia.